Hola, nens i nenes! Avui aprendrem a rentar-nos les mans. Primer de tot, ens arromanguem. Així no ens mullarem les mànigues. Molt bé. Ens mullem les mans. Recordeu-vos de tancar l'aixeta, que hem d'estalviar aigua. Ens posem sabó a la palma i freguem les palmes. Després, entrellacem les mans i freguem el dors de la mà amb la palma. Entre els dits també. I després amb l'altra mà. Després posem palma amb palma i freguem entrellaçant els dits. Després entrellacem així els dits i freguem el dit amb la palma. Agafem el dit gros i el freguem bé amb una mà i després a l'altra. Ara freguem la punta dels dits amb la palma i després l'altra. Ara ja podem treure'ns el sabó amb l'aigua. Tanquem l'aixeta amb el braç per no tocar-la amb les mans netes. Molt bé. Ara ens eixuguem bé entre els dits, que quedi ben sec. L'altra mà. Molt bé. Ara ja tenim unes mans ben seques. Adéu, nens i nenes! I també molt netes!